llueixqueja, però l'Eduard ha dit que ens arrisquem, que a la primavera els xàfecs duren poc i de seguida surt el sol. Va, doncs, anem a l'església de Santa Magdalena de l'Espelt i quan arribem, plou més que mai. Com a bon scout que és, l'Eduard va preparat. Amb un no-res desplega una lona amb la intenció de poder fer l'entrevista sota, però no és suficient. Ho deixem córrer? No. Va, esperem. I efectivament, al cap d'una estona surt un sol espaterrant. Com estem de bé, Eduard? Aquesta pregunta m'agrada. Molt bé, Mireia, com és que estigui? Superbé. Sobretot ara que ha sortit el sol, que fa una estona ens estava plovent que donava gust. Doncs sí, Mireia, doncs sí, ha sigut una experiència maca, la veritat, xiquita. A recordar els vells temps, els primers dies de campaments. De campaments, ho dius, en la teva època... Dels scouts, sí. Dels scouts, que per això ens vas vestit així, no? Bé, és el nostre uniforme. Sí. Vull dir, sí, sí. Vull dir que... Doncs sí, recordem els vells temps, la veritat, xiquita. I aquest lloc que has escollit on ens has portat té relació amb aquests temps? 100%. Estem a l'Espel, aquí sota tenim els nostres locals, que l'Ajuntament ens deixa, i justament aquí dalt, sobre l'església de Santa Magdalena de l'Espel, és on jo vaig fer la promesa scout el 22 de maig del 2012. Vull dir, per mi va ser un dia molt important en la meva vida i en el tema de l'escoltisme, no, diguéssim. Perquè fer la promesa scout, pels que no sàpiguen sobre aquest món, què vol dir? Vol dir, és un compromís que agafes personalment cap a la societat, i bé, doncs és un compromís que agafes, que ho dius públicament, mitjançant una cerimònia espectacular, no? I bé, que et donen doncs, això, el folar, peça molt important, i l'ensenya de la promesa, diguéssim, no? I a part d'aquests símbols, és això, et compromets a fer uns deures, diguéssim, no? Envers a la societat, com per exemple la bona obra, complir uns articles de la llei scout, i bé, a ser una persona que se'n diria... digna, no? Perquè el Pany del Bosc és l'agrupament que tu vas fundar? Sí, bueno, jo no, el meu equip. O sigui, som un equip. Jo, una persona sola no pot fer res amb aquest tema. Vull dir, sinó el conjunt de persones que érem, vam crear el Pany del Bosc. Sí. Quan fa d'això? Es va fundar, doncs, el 18 de setembre del 2010, però prèviament va haver una feina d'un any darrere de creació. No va ser crear un agrupament i la setmana que ve el tenim muntat, sinó hi ha una feina darrere molt important, també. La gestació de l'agrupament, no? Que jo també ho conto en aquest aspecte. I com havia de ser aquest Pany del Bosc? Doncs, sobre quins fonaments es construïa i es pensava? Bé, primer de tot, el que jo sempre dic, és una frase que molta gent me l'ha escoltat dir, és que l'escoltisme és un joc, no? Bé, això no ho dic jo, sinó ho diuen els creadors, diguéssim. És un joc que tu has d'acceptar unes regles en aquest joc. És com si juguem a pilota, a futbol, doncs hi ha un porter, hi ha 10 persones més del porter, no? O sigui, 11 persones jugant. Doncs l'escoltisme és el mateix. A l'escoltisme hi ha unes regles i s'han de, digue-li, seguir aquestes regles. O sigui, hi ha el tema dels nanos, l'organització interna dels nanos, el sistema de patrulles, bueno, la formació, la promesa scout, per exemple, i bueno, hi ha una sèrie de coses que s'han de seguir. Aleshores, jo vaig agafar-me tota la documentació, la vaig llegir, bueno, la vaig digerir, perquè clar, aquestes coses també de vegades... Són llibres de 1907, aleshores també les has de saber entendre i interpretar, no? El 2010 l'havies de saber interpretar, no? De l'època que estàvem. I bé, aleshores, bueno, doncs això, vam voler fer una miqueta l'escoltisme tradicional, en aquest aspecte, no? Adaptat al 2010. Una altra comparació que faig és el d'això. Tu saps jugar al joc de l'Uno? Sí. Va, t'has llegit la normativa del joc de l'Uno? No, excepte quan tenia algun dubte en concret. Però per norma general no et saps, o sigui, t'has llegit el... O sigui, no me l'he llegit. Doncs jo sí, jo el joc de l'Uno me l'he llegit. Aleshores, si tu i jo juguéssim al joc de l'Uno, tindríem discrepàncies. Perquè tu diràs que al meu poble jugàvem d'aquesta manera, al meu poble jugàvem d'altra manera. Però, ostres, us heu llegit les instruccions? No. Aleshores, no podem jugar al mateix joc. Doncs amb l'escoltisme passa el mateix. Vull dir, tothom, amb la bona fe del món, va posant les seves cullerades, va canviant cosetes, va... i aleshores no s'acaba de... Bueno, no acaba de ser el que tradicionalment... Sí, és aquestes congregacions que a mi, per exemple, jo discrepava en aquest aspecte, no? I juntament altres companys meus de l'Associació Catalana d'Scouts també discrepen, i per això doncs, les volem ser doncs, bé, una miqueta més tradicional. Tot i que hi ha altres agrupaments molt més tradicionals que nosaltres, que també me'ls aprecio molt, perquè són molt macos. I una d'aquestes coses tradicionals, doncs, quina és?
és el... Bueno, tranquil·lament, és el sistema, doncs, el sistema intern d'organització de les unitats, per exemple, el tipus d'activitats en si, la formació, el que referim sempre a la promesa, està escrita, m'entens? Aleshores, si tots els scouts del món prometem la mateixa cosa, estem anant tots en la mateixa direcció. Si comencem a canviar la promesa, el text de la promesa, aleshores estem canviant el que estan prometent tots els scouts, no, diguéssim. Aquest és un detall, per exemple, molt important, no? També té el uniformitat. Hi ha molts agrupaments que el tema uniformitat no els acaba d'agradar, diuen una sèrie de coses, però jo sempre els dic que la uniformitat és pedagògic. Vull dir, els nostres nens els el demanen. O sigui, ens demanen l'uniforme, no? I aleshores aquí hi ha molt debat, aquí... Ostres... Per què et sents més boy scout si portes l'uniforme? No és que em senti més boy scout, la paraula boy scout és molt, molt americana, diguéssim, no? Scout, potser la paraula scout m'agrada més, diguéssim, sense el boy, no? Escolta, és el mateix o no, que scout? Hauria de ser el mateix. És. La traducció és... Seria la traducció. És la traducció. Però els que són més així tradicionals ens diem scouts, bàsicament. Som així, diguéssim, per diferenciar una miqueta més, bàsicament. Digue-li la cirereta, no? Vull dir, no... Detallets. Per exemple, nosaltres no tenim allà tres caixes amb les camises, samarretes i els pantalons. Quan ve el nen se li dona, sinó el nen se l'ha de guanyar mitjançant unes proves. Aleshores, el nen mateix, quan aconsegueix aquestes proves, et demana l'uniforme. Per què? Perquè veu tota la resta dels seus companys vestits igual, fent unes, un servei, unes activitats, unes, i es vol identificar amb aquest col·lectiu de gent, no? O sigui, cada grup té els seus colors, el foulard, i haurien de saber el seu significat, no? Doncs és el mateix, quan fem trobades d'escouts, ostres, el foulard, els de tal lloc, no? Perquè els identifiques, ostres, les ensenyes. Aquest nen, per exemple, ha adquirit aquests coneixements, no? Perquè l'identifiques per l'uniforme. Doncs les cantó dret són les identificació en tema de quina associació formes part, de quin agrupament. Creiem, això és la nostra federació i associació, i aquí és l'agrupament. Per exemple, el pany del bosc i l'escut de l'espel, òbviament. Vull dir, no posarem qualsevol... Per què? Per què vol dir que el pany del bosc està fent servei, està en el poble de l'espel? Vull dir, aleshores, cada agrupament en el seu lloc, no? Aleshores, l'altre cantó són els que vas guanyant, et vas adquirint de les progressions i tot plegat, no? Aquesta és la senya de promesa per nosaltres, per una altra associació serà la seva, que tindrà la seva icona, diguéssim, sí, no? I aleshores aquí els nens es van posar les seves progressions, diguéssim. Però progressions quan vol dir? Tots els coneixements que ha adquirit. Per exemple, doncs, si has fet una especialitat, doncs, i té especialitat de cuina, doncs té l'ensenya de cuina. I quan arribes a dur, te les treus totes, perquè no sembles un arbre de Nadal, i només et poses la identificativa. Aquesta és, que ets el cap d'agrupament. Vale. Bàsicament. El que se'n va a la presó si passa alguna cosa, no? És el que dic sempre, no? Vull dir, la responsabilitat, no? I ja està, vull dir, no acostumem a anar tampoc en 50.000 historietes, diguéssim, no? Què aporta l'escoltisme als nens, i després també aquests nens que es fan adults, que, per exemple, no trobis o no t'ensenyin a l'escola? Doncs, sincerament, jo sempre dic que l'escoltisme és una educació paral·lela i que s'hauria de tenir... Tothom hauria de passar per l'escoltisme, d'una manera o d'una altra, d'acord? És que aprens des de treballar en equip, espavilar-te, ser resolutiu amb els problemes, o sigui... és el que dèiem aquí abans, per exemple, estava caient gotes, bueno, gotes, estava plovent, no? I tranquils, muntem aquí una mica d'una lona i podem fer l'entrevista allà sota la lona, no? I de fet, tu sempre vas preparat amb el teu kit de supervivència, per dir-li d'alguna manera. Bé, no és ben bé un kit de supervivència, és el meu kit del dia a dia, bàsicament, però no? Però què hi portes en aquest kit? Bé, porto gaire cosa, porto un trosset de corda, porto, doncs, un ganivet. És allò molt normal que portes tothom, un trosset de corda, un ganivet. Un bolígraf, paper, però no, vull dir, portes una miqueta... uns mocadors, també, per si els necessites. Jo penso que sí. Hauria de ser una mica de cinta americana, vull dir, qualsevol cosa que necessites al dia a dia, i m'ha salvat de molts moments, no? Ostres, Pere, que tinc un tros de corda, ho solucionaré un tros de corda momentàniament, no? Vull dir, és una manera de viure. Ja dic, de petit jo no ho vaig viure d'una manera, de gran m'he anat introduint i dius, ostres, no feia tampoc gaire cosa més diferent com quan feia 8 anys, eh? Des dels 8 anys estic posat en aquest sector. Des dels 8 anys? Sí, sí. I ara en tens? Faré 32. En faràs 32? Sí, sí.
Vull dir que per tu... I com valores tu la teva evolució dins d'aquest món, des dels 8 anys fins ara als 32, en tots els diferents rols que tu hi has tingut? Com ho valoro? Molt positivament. O sigui, no sé què seria de mi si no hagués passat per aquestes etapes, diguéssim, no? Vull dir, no ho sé, sincerament, eh? Vull dir, no sé si seria millor ni pitjor persona, no ho sé. Però jo sé que l'escoltisme m'ha portat moltíssimes coses i jo el que vaig voler és que les meves generacions que vinguessin de darrere, que tinguessin la mateixa oportunitat que jo. Jo recordo, és això, amb 8 anys potser no, però amb 10 anys sí que sabies que els monitors que et venien, allà la clau, no? Vull dir, aquells monitors que ara els veus pel carrer, no? I, ostres, i els saludes amb una gran èmfasi, doncs venien voluntàriament. Són voluntaris, comencem per aquí, no? Venien voluntàriament i podien estar amb els seus amics fotent-se una cervesa el dissabte de 4, 6, 4, 7, 4, 8 de la tarda. I no, i preferien estar amb nosaltres fent-nos unes activitats. I, ostres, això era molt maco. Jo amb 10 anys, 12, jo deia, això s'ha de, hi ha d'haver una roda. I per això em vaig fer monitor. Ara cap, diguéssim, no? Però per això em vaig posar en aquest món per aquest tema, perquè, el que deia, la meva germana pugui fer-ho. Esclar. Els altres que venien de sota puguin fer-ho. Porto 17 anys fent de monitor. 17 anys? Sí, 17 anys més un que només es feia de reforç, que és l'últim de l'any passat, diguéssim, no? I aquest any que no, per altres motius, no? I clar, per mi, ostres, i ara veig les meves nebodes, justament avui ho estava parlant amb la meva cunyada, i és, la meva neboda gran ja té 6 anys, ja pot venir. I no pot ara mateix, no? Amb nosaltres no pot. I em fa una ràbia terrible, i és el que li he dit, és que estic per tornar-me a cordar les xiruques i venir una altra vegada, perquè la meva neboda i les meves nebodes i els altres nens que no van, que els hem deixat fora, t'ho haguessin tornat a venir. I què fas, doncs, que no et cordes les xiruques? Ara mateix, tema professionalment, doncs... Bueno, aquest any no s'ha pogut ser, diguéssim, no? I també una persona sola no pot, o dues, tres, no poden tirar endavant una entitat d'aquest tipus. Creus que hauria de ser una feina remunerada? O no. Es perdria tot el sentit de ser? Es perdria, perdona que t'hagi tallat. Vull dir, es perdria completament. O sigui, un pic poses un sou aquí, penso que ja estàs... No es fa diferent. O sigui, no es fa diferent. És, bueno, vaig perquè haig de cobrar. No sé, penso que és el millor. Veure els nens corrents, saltant-te sobre el teu coll, fent una abraçada, això és maquíssim. O sigui, no té preu, quan veuen de grans, de dir, ostres, m'havies portat de monitor, me'n recordo de tu. Aquelles putades que ens feies. I t'ho diuen. I són tios ara, que són més alts que jo, que no costa gaire, no? Però dius, i els havies portat de Marrecs, i se'n recorden, no? Això no té preu. En seguim parlant el següent paisatge, de tot plegat? Em sembla perfecte. Sí? Sí, sí. D'escoltisme seguim parlant i... I del que vulguis. L'Eduard ens guia fins a un bosc de piera. Concretament, fins a dalt d'un turó on té clar que vol fer l'entrevista. Fa temps que no hi ve, diu, però el té molt present perquè li porta records del passat. Seran 10 minuts. Avancem per camins i rierols. No és una ruta massa accessible i els 10 minuts són més aviat 20. Fins que... ja hi som. Hem arribat, per fi. Per fi. Hem fet una pujadeta maca. No, home, no serà per tant, home. Et falta entrenament. Us falta entrenament. Tu volies, tu tenies molt clar que havíem de pujar aquí, en aquest turó. Sí, era aquí. Per què? Què és aquest lloc? Aquest em porta molts records, com a tots els llocs on pugui portar-te, diguéssim, doncs em porta records. Aquest, justament, va ser el primer campament estiu que vam fer amb els del Pany del Bosc, l'estiu del 2011. I, clar, justament aquí, en aquests quatre arbres que hi ha per aquí, vam fer, doncs, uns llits elevats, tres llits elevats, i vam dormir, doncs, entre 12 i 14 dies, vam dormir aquí dalt, no? 12-14 dies aquí dalt? Sí, sí, sí. Vull dir que amb les cordes, tot tensat, amb unes lones, i és molt maco perquè cada cantó no ho poden apreciar, però hi ha uns precipicis a cada banda, no? Clar, és això. Llevar-te cada matí amb aquestes vistes és maquíssim en aquest aspecte, no? Vull dir, i això sí, per baixar també hi havia complicacions, no? Però bueno, la complicació, estaves a 1,80 m, 1,90 m d'altura, vull dir, aleshores havies de pujar i bé, però era maco, la veritat. Jo anava venint caminant, et seguia,
I pensava que aquest lloc té bastantes coses en comú amb tu. Sí. Quines coses en comú té amb tu? Bé, home, aquests terrenys aquí és una miqueta feresta, que és una miqueta bosc espès, una mica... que has de fer una miqueta el mosli, no? Diguéssim, una miqueta el salvatge, diguéssim. T'has d'habituar amb ell, no? I aleshores no serveix aquí una tenda qualsevol, sinó te l'has de crear el teu racó. Aquí fa molts anys que vaig venir a la Clau, a l'esplai de la Clau, vam venir a fer una sortida de dos dies i em vaig quedar amb el lloc. I després, amb els del Pany del Bosc, recordant el lloc i tot plegat, vaig dir, hem d'anar allà, no? I òbviament, doncs, vam venir i va ser molt xulo. I més, aquí, com tot aquí, no sé si ho poden apreciar, no? Però hi ha el soroll dels salts. Hi ha dos salts, el salt dels cargols i el salt dels cubs, maquíssim, no? Vull dir, és unes... bueno, és un lloc molt maco. Fins i tot, recordes que hem parlat abans del tema de les promeses que es fan personalitzades i tot plegat, doncs aquí vam fer la segona tongada de promeses. La primera va ser a Castellolí a Setmana Santa, que va ser la segona aquí a Campanya d'Estiu, i la vam fer sota una cascada, justament, a dins de l'aigua, vestits com ens veus, a dins de la cascada, i el que la persona, el protagonista que feia la promesa, li estava caient el xorro d'aigua. O sigui, tot els... Això era l'estiu, però. Era l'estiu, sí, sí, òbviament. Era juny, finals de juny, primer de juliol, diguéssim, no? Doncs tots els companys se'n recorden perfectament d'aquell dia que mentre estaven recitant la promesa s'estaven ofegant, podríem dir, no? Va ser molt divertit. Molta gràcia, els n'havia fet, també. Sí, home, els va encantar, home, és molt... És un lloc molt maco, la veritat, sigui dita, per recordar la promesa, sí, sí. Alguna altra anècdota relacionada amb aquest lloc? Sí, va haver un nen, no? Vull dir que el tio, l'il·luminat, Roger, ets un boig, si em sents aquí. Hola, Roger. Hola, Roger, maco. Vull dir, ara és un tio 1,80 m enorme, ja ha crescut moltíssim, no? Doncs va fotre un trago d'aigua al riu, no? I el tio, vull dir que... clar, va estar uns quants dies malalt, no? Ostres. Vull dir, però bé, es va refer i tot bé, no? Vull dir, però clar, dius, on se t'acudeix, no? Veure aigua del riu, no? Quan parles del Pany del Bosc, parles en passat. Sí. Perquè abans em deies que ara mateix no està en actiu. No. A tu t'agradaria que estigués en actiu. Oh, i tant. Però... oh, i tant. Justament, ja ho saps que sí. Vull dir que... I què faria falta, doncs? Què faria falta són voluntaris. Faltarien voluntaris, persones adultes, bàsicament, de 20 anys en amunt, no? Que tinguin ganes d'estar doncs, en contacte amb la natura i fer, ajudar un aprenentatge amb els nens, que els ensenyin a jugar, a passar-s'ho bé, a organitzar, a coordinar... Bé, estar amb els nens, realment, estar amb els nens, aprens moltíssims dels nens. Vull dir, qui digui que no, no ha estat mai amb nens. Vull dir que... i clar, ens falten això, ens falten equip adult. Vull dir, jo realment estic molt tocat amb aquest aspecte i em poso trist, perquè... T'agradaria reactivar el Pany del Bosc i si poguessis fer una crida des d'aquí, què diries a aquests joves que estarien en edat de ser bonites? Mira, aprofito, gràcies, Mireia, no? Vull dir, quina és la càmera, que m'enviaria a la càmera directament? Doncs, si us plau, qui vulgui reviure aventures, superaventures en el bosc, en fer activitats, en... vaja, qui vulgui veure créixer els nanos, diguéssim, i fer coses que vulguis emprendre el dia de demà, no? Per exemple, que vingui, que es posi en una entitat, però que li agradi el tema del bosc, fer una miqueta així de supervivència, natura, experiments, construccions en els arbres, el que es pugui arribar a fer, el que es vulgui, ho farem. Que vingui al Pany del Bosc. És la crida que faig. Doncs queda feta. Tu deies que parlaves dels teus 32 anys, en què hi apareixen altres condicions i circumstàncies vitals. Sí. Té a veure també amb l'altra part teva, que és la d'emprenedor, sí. I que és on dediques tu la teva faceta professional. Sí, m'expliques una mica aquesta part? Jo, primer de tot, soc mecànic d'ascensors des de fa 13 anys, no? Vull dir que déu-n'hi-do. I bé, com que em sobraven hores, perquè ens entenguéssim, i soc un cul inquiet, doncs vaig fer això, vam fer el Pany del Bosc. Però clar, per mi el Pany del Bosc va ser les meves pràctiques empresarials, que jo en dic, no? O sigui, faig una crida, qui vulgui crear empreses o el que sigui, que es posi en una entitat a dins de l'equip motor a coordinar-ho tot, bàsicament, perquè és un aprenentatge bestial, no? Jo sempre dic que aquesta empresa que he creat, no? Pick and Go, no? Una empresa de màquines expenedores, doncs ha sigut, bueno, gràcies al Pany del Bosc. I quan no treballes, què fas? Uf! Quan no treballo, què faig? Bé, quan em puc també jugo a rugby una mica, vull dir... tot i que m'agradaria jugar-hi més. Sí, però també jugues a jocs de rol. Sí, i tant. Això és una de les coses que tinc que no vull treure de moment ni res. És, va molt bé. Sembla que no, però desconnecto i connecto a un altre lloc, no? Els dilluns vaig a l'entitat de dilluns de rol, que se'n diu, no? Que hi ha uns quants amics, diguéssim, i bé, ens fem allà unes partidetes i... bé, ens ho passem bé, desconnectem. De fet, al Facebook et dius
cavaller negre de Candy. Sí, bueno, sí, el cavaller negre de Candy. Sí, això, sí. Això té a veure d'alguna manera amb el tema del rol? Bé, sí, però parla de fa molts anys, això. Aquest nom em ve de quan tenia 10 anys. Vull dir que és una altra història, pot ocupar un altre programa, si vols, també, no? Vull dir que això hi ha anat evolucionant, no? El cavaller negre, el cavaller negre de Candy Cot, ha anat evolucionant una miqueta. Soc una miqueta friqui, sí, reconec. No? Vull dir, però en el bon sentit? Bueno, sí, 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 vull dir, perquè ens hem d'enganyar, no? Ah. Sí, sí. I aleshores, com que jo no volia posar el meu nom en aquestes xarxes socials, de com Eduard Soler, no? Doncs vaig dir, saps què? Posarem el meu nick, el meu sobrenom, no? Cavaller Negre, no? De Candy Cot. I sí que hi ha gent que em coneix com a Cavaller Negre i no com a Eduard, la veritat. Sí, ara, com que ja ho hem dit, com et dius a Facebook, hi ha qui, si estic interessat en apuntar-se al Pany del Bosc. Pany del Bosc, a rol, a rugby, o a muntar-se empreses, també, vull dir, em pot buscar. Com més et defineixes tu, a part de friki? Un cul inquiet. Un cul inquiet. Sí, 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 una persona que li agrada crear. Tinc una malaltia, jo penso, amb això. O sigui, sempre estic pensant en com desenvolupar alguna cosa, qualsevol cosa. O sigui, podíem estar parlant i dir, ostres, podíem desenvolupar qualsevol història. Igual està inventat, eh? Això és un altre tema, però al meu cap sempre va triomfo en aquest aspecte. Inclús, quan em llevo ja estic pensant en alguna cosa, no? Vull dir, bé, aleshores em considero això, una persona molt inquieta, emprenedora, perquè, bueno, he fet cosetes, no? Estic fent cosetes i les que em queden a fer és, si puc... Quines tens al cap? Alguna que puguis dir? No, jo per mi es poden dir totes. Jo sempre dic que els projectes s'han de compartir perquè mai saps qui trobaràs a l'altra banda que et pugui ajudar. L'altra persona es diu, és que t'ho poden prendre. Jo seré més bo que ells. Si m'ho prenen, jo seré més bo que ells. Prepotència a tope, ja ho sé, una miqueta xulo, no? Però bueno, si hi ha algú que també es vol ajudar, doncs bueno, sempre podem... Jo sempre dic que si fas un tàndem, doncs anirem més lluny. Pany del Bosc, per exemple, sense tota la gent que ha estat allà al Pany del Bosc, no haguéssim arribat a 8 anys, m'entens? No haguéssim arribat perquè jo sol no sóc res. Vull dir, jo, per exemple, oh, sóc cap d'agrupament, però sóc de cap d'agrupament d'aquí, si no hi ha ningú. Som un equip. Jo penso que si treballem aquí, arribarem molt més lluny i més forts que si un treballa sol, en aquest aspecte. Quins projectes de futur tens? Projectes? Doncs, home, jo una de les meves coses que m'agradaria fer és donar feina a molta gent. O sigui, un propòsit d'aquests molt idíl·lic, ja ho sé. Però és una de les meves propostes. Poder crear moltes empreses, poder crear moltes coses perquè hi hagi treball. O sigui, reactivar la comarca de l'Anoia, si tot va bé. No sé com ho farem, però mica en mica. O sigui, comença per una empresa, es comença per... Bé, no ho sé. Crear una Anoia millor de la que tenim, diguéssim, no? I bueno, és un dels meus objectius que tinc ambiciosos. És ambiciós? Sí. M'agraden les coses molt ambicioses, sincerament. Ja ens quedarem a mig camí si fa falta. No cal buscar uns objectius baixos. Ets una persona molt riallera, també. Molt alegre. Intentem. Sí, sí. Les coses dolentes ja arriben soles. Jo penso que hi ha un article de l'Scout que diu que l'Scout canta i somriu davant de les dificultats. Aleshores, sempre, les dificultats quan venen i estàs cantant i rient, i somrient. Tinc una anècdota molt xula que també, del 2009, estàvem els de l'agrupament de la Bastorra, de Monistrol, no recordo un lloc exactament, amb uns bascos, i va ploure, com sempre plou cada campament. Doncs aquell any va ploure pedres com a ungles, no? I nosaltres, els catalans, diguéssim, els de la Bastorra, estàvem allà posant bé el toldo, el menjador, perquè no ens mulléssim i tal. Van els bascos, agafen una lona i la tiren al mig de la baixada que hi ha i es comencen a tirar. I passar-s'ho bé, però pedregant i tot allà. Cap d'una estona, cap de 15 minuts intentant batallar pel toldo, van veure dient, ostres, estan fent el topto, diguéssim, no? El toldo, que caigui, ja el recollirem després, anem-nos a passar bé, també. O sigui, em va agradar aquest concepte, no? Vull dir, aleshores és, el del deu recollirem i ja vaig, no? Vull dir, em va agradar aquesta anècdota, no sé. Clar, perquè suposo que tu d'entrada, la teva reacció és una altra. Clar. Davant de coses així, oi? Problema, solució. Et surt la part més responsable. Sí, més... és, ostres, hi ha un problema, ja, anem a tapar, anem a ajudar, anem a tensar aquesta... Clar. Dius, i de vegades estàs lluitant contra la naturalesa, diguéssim, i no pots, perquè te'n falten recursos, el que sigui, no? És millor que passi la tormenta, com ens ha passat, no?, en l'entrevista, i no cal lluitar com hem intentat lluitar, però bé. Aleshores, sí, va sortir la vena d'anem a solucionar el tema del toldo, em va dir sortir. Però ara, ara si passa això, és, bueno, fugem una miqueta, i després ja ho arreglarem tot. Ja sacarem la roba, si està molt bé, per exemple. Sí, sí. T'agraden molt els nens, a tu? Sí, m'encanta. Tens ganes de ser pare? Oh, m'encantaria. Sí, sí, la pregunta... Sí, sí, m'agradaria molt. Però ara falta l'altra part, també. Vull dir, aquestes coses... Sí. Però bueno, ja vindrà quan hagi d'arribar i... I ara, va.
gaudiré de les meves nebodes i si mai torno a reprendre el pany del boig, doncs tornaré a gaudir de, dels meus nens, diguéssim, no? Que els estimo tots, des del més petit al més gran i del primer a l'últim. Sí, sí. Què valores tu a la vida? Què valoro jo a la vida? Hi ha un punt que també de l'escoltisme diu que deixem el món millor del que l'hem trobat. És una frase que l'he agafat també. O sigui, ja vaig dir que l'escoltisme és una manera de viure i l'agafo. Vull dir, en el sentit de hem de deixar el món millor del que l'hem trobat. Ja que hem nascut, hem de ser aquí per alt, per fer el bé, diguéssim, no? No per destruir ni per fer coses dolentes, no? Vull dir, si es pot fer el bé, sempre és molt millor tot. Et sembla si anem a fer el test? En algun lloc d'aquests que et coneixes tu del bosc, que el em puguis ensenyar? Sí, sí, i tant que sí, anem a fer el test. Fantàstic, gràcies, Eduard. A quina hora et sona el despertador? A 6:45 del matí. Una mania. Deixar la tapa del vàter a baixada. Una paraula preferida. La frase, com estem de bé. La teva primera feina. La meva primera feina, ajudant el meu tiet al crac de Masquefa. Què et sembla massa seriós com per fer-ne broma? Jo penso que no hi ha res que no es pugui fer broma. Tot es pot fer broma en aquesta vida. Amb respecte? Si poguessis adquirir una habilitat nova, quina seria? Em dividiria en dos per poder estar a dos llocs alhora. Un moment vergonyós de la teva vida. Doncs mira, en uns campaments d'estiu em va picar un tàbac a sota el colló. Vaig riure molt. Això sortirà. Vull dir testicle més de colló o alguna cosa? Amb quina pedra t'entrebanques més? Potser em costa desconnectar una mica per poder gaudir el moment, tot i que n'estic aprenent. Per quina cosa dones gràcies? Dono gràcies per haver nascut. Ets qui vols ser? Sí. Sí. Farmàcia Cristina Casas, un espai de salut, un espai de prevenció, un espai per gent gran, un espai per a infants, un espai de bellesa, un espai per a esportistes, un espai on et cuidem a tu i als teus. Som experts en salut, som propers, t'aconsellem i ens preocupem per tu. La teva salut és el nostre compromís. Tenim producte propi, de qualitat, segur i de confiança. Et cuidem de manera natural, buscant la màxima eficàcia i tenint cura del medi ambient. Farmàcia Cristina Casas, passió pel que fem.